Bé, doncs de Pagès Editors hi ha una obra que volia recomanar, que és l'obra completa de Carles Achmor. Se n'ha fet el punt 1 i el punt 2 a cura de Xavier Garcia, i juntament amb el Xavier Garcia estem treballant ja en el punt 3. Són obres que contenen treballs i llibres crucials de l'obra de Carles Achmor, d'aquest grafòmen inesgotable que ha portat a la literatura catalana realment un vessant experimental molt ric i ben personal. En aquestes obres hi diu coses com ara: qualsevulla cosa que escric, des de la nota més banal fins al poema més ensordidor, em causa el mateix desfici i un goig idèntic que culminen en un regust tan i tan meu que se'm fa estrany. És personal, i per tant doncs llegiré del punt 2, d'aquest punt 2, llegiré un poema, perquè aquest punt 2 recull obres del 1993 al 1998. Dins d'aquest període va fer un llibre de poemes que es diu El desvari de la raó, que jo trobo excepcional, m'agrada moltíssim, i d'aquest desvari de la raó llegiré aquest, que es diu 1 més 1 més 1 més 1 igual Jacques Lacan, o el foc de l'anarquia ha calat entre els mots. Tot és a l'abast de la mà, emergent, i la mà és a l'abast del tot, del no-res, puixant, i al davant d'aquesta certesa hi ha el subjecte, en la mesura que se sosté en la funció de desig, i s'hi afegeix el dogma, que s'amaga rere el sentit, tot temps indefugible. Gràcies, Pagès Editor, per publicar llibres d'aquest calibre.